Hola, bon dia a tothom. Em dic Rubén, aquesta és l'Alba, el Biel i la Sofia. Avui us volem presentar el projecte de Què mengem per menjar bé. Cada dimecres portem fruita, però nunca havíem aconseguit que tots portem ben fruita i ho apuntem a una graella. I el projecte de la comissió Tots a punt es va dir que si portaven tots fruita els donarien un regal. I vam pensar, per què és tan important menjar fruita? Vam buscar informació, vam descobrir que les fruites ens ajuden a estar bé. I van descobrir la piràmide dels aliments. I van descobrir que la fila de baix del tot van descobrir que s'ha de menjar sempre. Ja van descobrir que la segona està les frutes i les verdures. I la de dalt del tot s'ha de menjar de vez en cuando. Una nena va pensar per què no mengem fruita a la classe i un nen va pensar per què no fem bruixetes. Al mestre ens vam comprar fruita. Vam comprar plàtan, poma i maduixes. I vam fer bruixetes. I estaven molt bones. Vam deixar una per una nena, que no havia vingut. Però quan va arribar la tarda, estava la fruita lletja i marró. La poma està bruta. La poma ha canviat de color. Ha passat a la fruita. Si l'hem deixat i no ha vingut. No ha vingut ningú. Com era tan estrany. Vam fer un experiment, deixar-lo en una carmanyola sin tapa. I va passar un dia i una nit i la fruita es va posar menys marró. Per què s'ha posat marró? I van tapar la poma i va passar un dia i una nit i estava una miqueta menys marró. I la vam tapar més, ja havia passat un dia i una nit i estava una miqueta marró. Vam descobrir que li tocava el sol i l'aire. Per això es posava marró. I una nena va pensar per què no la posem a la nevera i la cuina. Vam anar a la cuina. Farem. Ha passat amb la poma? No és que s'hagi podrit, és que s'ha oxidat. Heu vist alguna vegada un ferro vell que es torna vermell i s'oxida? Sabeu el que és oxidar-se? No. Sí, sí. Quan es torna un ferro vermell que es fa vellet. Amb la fruita passa igual. Vosaltres vau agafar la fruita i vau decidir posar-la a la nevera, oi? Sí. Doncs digue-li a l'Ester que guardi aquest a la nevera. Una altra cosa que podíeu haver fet perquè no s'oxidés, com s'oxida? Amb l'aire. Si jo tapo la poma així, aquí dintre encara hi ha aire, eh, que sí? Doncs llavors la poma s'oxidarà igual, perquè encara que jo hagi tapat l'aire de fora, l'aire de dintre segueix aquí. Si jo tapo la poma així, ara li toca l'aire a la poma? No. Així estarà més ben protegida, així s'oxidarà menys. Si no fem res, que la deixem aquí, se'ns posarà ben marrón. I una altra manera d'arreglar que no s'oxidi la fruita és posant-li una mica de llimona, que és un àcid, i si la freguem així el pròxim dia que feu broquetes, fregueu la poma una miqueta així amb llimona, aquesta no s'oxidarà. Ara, si voleu, us podeu emportar les tres a la classe i d'aquí una estoneta veureu que la de la llimona és la que està millor, la següent, que és la del plàstic, està prou bé i la que està la més lletgeta serà la que no li han fet res. No li han ficat un àcid, no li han tapat l'aire. Llavors, què li passa? Llavors, si no la tapem... I com es diu quan es posa marró? Oxida. Que s'oxida. Aviam com ho has dit? Oxidada. Que s'oxida. Molt bé. Llavors ja sabem que quan la poma es posa marró, què li passa? Un dia. Aviam si m'ho sabeu dir tots alhora, vosaltres que parleu tant. Què li passa a la poma quan es posa marró? Es podreix? Oxidada. S'oxida. Molt bé, home. És que sembla mentida que no ho sabem.
Què fem? Us emporteu això a la classe i d'aquí una horeta... Ara ho deixeu sense mirar-ho. I d'aquí una horeta la mestra us ho dona i mirem aviam què ha passat amb aquestes pomes. Vale, vale. I així veureu quina és la solució més bona pel pròxim dia que feu croquetes. Sí? I escolta'm, una cosa us vull demanar. A mi també m'agrada molt la fruita. Quan feu croquetes de fruita, perquè no m'emporteu una aquí a la cuina? Sí, a sobre una. Sobre una que està podrida. Home, jo la vull bona, jo no la vull podrida, si pot ser, eh? Jo la vull podrida. Ah, doncs pues mira, us la rifeu i per tu. Gràcies. Us voleu menjar un trosset de poma, ja que heu vingut aquí? Sí. Us poden menjar, oi? Van tallar la poma en quatre trossos, una en llimona, una altra sense res, una altra en plàstic i una altra en la nevera. Unes hores més tard, la poma van observar que estava marró. Una moltíssim de marró, altra marró i una altra una miqueta marró i altra gens de marró. Perquè s'havia oxidat i perquè la tocava a l'aire. La llimona té vitamina C, per això no s'oxida. La poma oxidada no està tan bona, però se menja. Vam descobrir que no solo la poma s'oxida, també el plàtan, els xampinyons i la pera. 2 mesos més tard, tots portaven fruita. I vam descobrir que alguns nens portaven fruita alguns dies que no tocava. He menjat tot fruita cada dimecres i alguns dies entre setmana. I fruita variarà. Què podem fer perquè tots en mengem? Explicar el que és bo de receptes. Demanem fruita gratis a l'escola i fer un taller. I per cert, havien aconseguit el regal de la Caterineta. Ens han ajudat les nenes de cinquè. Van fer un teatre. Hola, soc la maduixa. M'agrada que mengis perquè tinc moltes vitamines. Què són les vitamines? Les vitamines són les coses necessàries per al nostre cos i per estar forts i sants. Quantes peces de fruita hem de menjar al dia, senyora Pinyas? 5 peces, com els dits de la mà. Ara ve una persona que es diu Mariona. Ex, fruita. Un danus. Un altre cop la Mariona? Deixa'm en pau, que vull menjar crispetes. I per què vens a la Mariona si no t'agradaran les fruites? Perquè ara ja m'agraden les fruites, perquè són molt saludables. Ja no m'agraden les llaminadures. Que bona. Si vols, podem demanar-li a la sala de les fruites que et converteixi en una fruita perquè no estigui sola. Sí, sisplau. Anem. Hola, sóc la sala de les fruites. M'han avisat que voleu que convertim a un donut en una fruita. Taronja, què t'agradaria que li convertim en donut? A mi m'agradaria que li convertéssim en una poma. És el que jo pensava. Au, vinga. Thank you.